Quan eixes per a fer el viatge cap a Ítaca, prega que el camí siga llarg, ple d'aventures i amerat de saviesa. Territori sonor. El nostre viatge a Ítaca, amb Amàlia Garrigós. Són les 7:26 i en clau de música sempre obrim un llibre que ens arriba des d'Edicions del Bullent, amb una gran escriptora valenciana, Elvira Cambrils, del llibre A la platja de Camí. I té una banda sonora molt bonica. Endavant, Elvira Cambrils. Soc Elvira Cambrils, escriptora, i m'agrada Territori sonor. A la platja de Camí és una novel·la protagonitzada per Toni Lluís, un músic valencià activista contra la corrupció política i empresarial que es veu immers per aquesta raó en un thriller que arribarà al punt àlgid la nit de Sant Joan. L'acompanya en aquesta aventura Sílvia, guionista de cinema en hores baixes que aconsegueix escapar del pou on s'ofega gràcies a la història de Daniel, un admirador d'Albert Camus que va haver de fugir d'Algèria amb la independència de la colònia. El passat retorna per a donar sentit al present. A la platja de Camí és una història a 4 veus sobre la veritat i el dret a estimar. En A la platja de Camí, les cançons surten en l'ambient i de vegades s'instal·len en l'ànima dels protagonistes per acompanyar-los per sempre. Only you can make all this world. Com en el convit de boda de Carme Lazar a Alger, diu Daniel. Ferrés balla una cançó rere l'altra. Jo la miro des de la taula encara plena de platets amb restes de pastís i copes de xampany. Els músics dediquen una cançó a la parella. Sona Only You. El sol ponent daura la terrassa mirador sobre la platja. Like you do, and to fill my heart with love for only you. Les cançons també creen personatges. Quan els Antònia Font van cantar N'Angelina té 6 anys, va a taekwondo és dimarts, però un dia serà gran, sa guerrera més letal. Vaig sentir dir a Toni Lluís. A la meva filla també li diuen Angelina. Tens una filla? Sí, i de 6 anys, com la de la cançó. Serà gran, sa guerrera més letal. I anuncien la inquietud. Quan encara no clarejava el dia, el My Father's Eyes d'Eric Clapton, amb què es va dormir, l'ha despertat. Només la música està a l'altura de la mar. Albert Camus. Territori sonor. Sailing down behind the sun, waiting for the prince to come, praying for the healing rain to restore my soul again. Just a tow ride on the run. How did I get here? What have I done? When will all my hopes arise? How will I know him when I look in my father's eyes? Ens agrada moltíssim i ara cara al Nadal suggerir llibres que tinguen banda sonora.
sempre en clau musical. I en este cas, Elvira Cambrils, moltíssimes gràcies per la teua col·laboració i Núria Cendra, des d'Edicions del Bullent, amb este suggeridor llibre, amb este relat que narra com Camus està a la platja amb Camus Camus. I té bandes sonores però amb cançons molt concretes. No sé, és que la vida sense música, jo almenys no me la puc imaginar i segur que Rosella Espinós menys encara. Hola, bona vesprada. Jo tampoc no me la puc imaginar. A més, cada etapa de la vida, no?, té com unes cançons que formen part de la teua pròpia banda sonora. Totalment, i després les escoltes i te'n recordes d'eixa etapa que vares viure gràcies a la música. Esta cançó que està sonant, per exemple, m'evoca anys 80 total. Herminio, tu també, eh? Ai, ballant un solo. Això ja no es fa ara, però en les discoteques es ballaven solos, eh? Era el moment que s'apagava un poc la llum i passaven de l'estridència de ballar ahí cadascú pel seu compte a ballar agarraets. Eric Clapton, My Father's Eyes. El rei de la guitarra, diuen, no? Bueno, més que rei, eh? En realitat el déu, The Gods, Eric Clapton. Territori sonor.